La Sala del Mau de Barcelona és una de les galeries més reconegudes de la ciutat. Grans noms del món de l'art han passat per les seves parets. Ara fa 45 anys i ho celebra posant en valor la seva història. La Sala del Mau va néixer el 1979 en homenatge a Josep Dalmau, el marxant de principis de segle XX que va presentar en societat Joan Miró i Salvador Dalí. Un rètol cubista procedent d'una exposició que li va fer al Col·legi d'Arquitectes als anys 60 regna a la galeria. Fundada per Francesc Draper, la seva filla Mariana n'és l'ànima i la gestiona amb els seus germans. Ens fa molta il·lusió celebrar els 45 anys de galeria perquè, a més, coincideix amb els 150 anys del naixement del Torres García. I com que el Torres està molt vinculat a la nostra galeria per exposicions, no només d'ell, sinó també del seu entorn, doncs clar, era un moment ideal. I escollint Torres García, la Galeria del Mau li ret homenatge i és fidel als seus orígens. I també és un homenatge al col·leccionisme, perquè a la sala s'hi exposen peces de particulars que les han cedit per aquest aniversari. El projecte era claríssim: recuperar artistes que havien treballat fora d'Espanya i que eren l'avantguarda en aquell moment, i que havien fet les seves carreres fora, que aquí no es coneixien, que havien quedat tapats. Havien marxat tant per raons polítiques com per raons culturals. Artistes com Manuel Ángeles Ortiz, Jacint Salvador, Javier Vilató, Joan Capella o Josep Granyer. 45 anys plens d'història i d'històries, quan les galeries d'art formaven part del centre de la vida social i cultural de Barcelona. La Sala del Mau, a tocar de Passeig de Gràcia, és una de les galeries de ganes de Consell de Cent. Els canvis que ha sofert aquest carrer darrerament l'han tornat a convertir en un dels epicentres artístics de la ciutat. Torna a ser un boulevard per passejar i per veure art. Jo continuo defensant que és importantíssim la galeria tocada, la galeria visitada, la galeria que pots parlar amb el director, amb la persona que estigui allà de la galeria, i que ho sàpiga tot del que hi ha allà exposat. Anna Figuera, TV3, Barcelona.